Derogació de les lleis que permeten la mercantilització i la privatització de la sanitat. Començant per les d'àmbit estatal, com la Llei General de Sanitat 1986, articles 90-94, que cal reformular, però sobretot el 15-97 de privatitzacions, el 16/12 de final de la universalitat de l'assistència o la reforma de l'article 135 de la Constitució. Però també, òbviament, tota la reglamentació catalana, la catalana començant per la LOSC de 1990, amb la reforma del 95, el canvi de caràcter de l'ICS en la 2007, la formulació del SISCAT 2010 i, en definitiva, tota aquesta implementació de la lògica i el subjecte a lleis de caràcter privat i mercantil. Tot això s'ha de revisar i treure.